Què passa si el dia de carrera a les 2 del matí encara no s'ha de dormir? Et despertes al cap de 4 hores. Pagues el peatge. Et poses el dorsal i et trobes el Ramon, et posen aquest temazo. Menges una miqueta, corres una miqueta pel bosc. Amb molt bona gent. Aprofita les baixades per fer vídeos. Palmes molt bèstia a la segona pujada. Arribes a dalt al Taga. Baixes fins arribes de Freser. Doncs que et fots un plataco de macarrons I acabes tota la tarda rebentat al llit. Vale. Ui, ui. Què passa si el dia de carrera a les 2 del matí encara no s'ha de dormir? Et despertes al cap de 4 hores. Pagues el peatge. et poses el dorsal i et trobes el Ramon, et posen aquest temazo. Menges una miqueta, corres una miqueta pel bosc. Amb molt bona gent. Aprofita les baixades per fer vídeos. Palmes molt bèstia a la segona pujada. Arribes a dalt al Taga. Baixes fins arribes de Freser. Doncs que et fots un plataco de macarrons I acabes tota la tarda rebentat al llit. Vale. Ui, ui.